col·lectivitat, les persones. Recorden que la secretària els ha parlat de l'espais? Saben vostès el que són l'espais? Doncs pues miren, l'espais són les ajudes amb les que molta gent fa front a la fam tots els dies. I saben vostès que aquestes ajudes municipals eren embargables? És a dir, si la família no estava al dia dels impostos, no les cobraven? Saben vostès el que és dir-li al seu fill menut que no pot menjar aquest dia perquè els seus pares no han pagat una plusvàlua d'una casa que ja li l'ha furtat al banc? Això ara no està passant. Ara hi ha un desenvolupament normatiu que regula la inembargabilitat de les ajudes del pa nostre de, desgraciadament, massa famílies. Un pa que es volien llevar per no pagar impostos. Impostos que no pagaven perquè no volien, sinó perquè no podien. Això és el canvi i és el moment de mirar a les persones a la cara, de demanar perdó i començar a arromangar-se i a treballar. Li demanem des de Compromís aquest treball, senyora Casas, treball que no dubte per el que ha escoltat que ja està fent. Molta feina per davant, però afortunadament tenim les idees clares, tenim persones per dur-les a termes i sobretot la confiança que a altres li va retirar la ciutadania. Moltes gràcies.